Benvinguts i benvingudes. En aquest vídeo tutorial descobrirem com funcionen les notificacions electròniques de l'Administració de la Generalitat de Catalunya. Ara bé, sabem què és una notificació electrònica? Consisteix en una comunicació formal, personal i, com el mateix nom indica, per mitjans electrònics, que es fa a una persona del contingut d'un acte administratiu que afecta els seus drets i interessos. El procés de notificació comença amb el dipòsit de la notificació per part de l'Administració de la Generalitat a la seva seu electrònica. Tan bon punt s'ha dipositat la notificació, ens envia un avís mitjançant un correu electrònic i/o un missatge SMS al nostre mòbil. Evidentment, l'Administració podrà fer aquests avisos si prèviament li hem facilitat aquestes dades de comunicació. L'Administració ha de notificar per mitjans electrònics a les persones obligades d'acord amb la normativa de procediment administratiu. Les persones físiques no obligades tenen el dret a comunicar-se amb l'Administració pel canal presencial i poden escollir, en qualsevol moment, relacionar-se electrònicament per qualsevol tràmit o un tràmit concret. No sempre. Segons la normativa de procediment administratiu, les persones obligades a relacionar-se d'aquesta manera amb les administracions són les següents. Les persones jurídiques. Les que exerceixen una activitat professional per a la qual es requereix la col·legiació obligatòria pels tràmits que duguin a terme amb les administracions públiques en l'exercici d'aquesta activitat. Les que representin a una persona interessada que hi estigui obligada. Les entitats sense personalitat jurídica. Els empleats públics quan actuen en condició d'empleats públics. Les persones físiques en el marc de la seva activitat econòmica o professional. Els empresaris individuals o autònoms. La resta, essencialment els ciutadans i les ciutadanes, no tenen l'obligació de relacionar-se per mitjans electrònics amb l'Administració, tot i que sí que hi tenen el dret. Tal com hem comentat, l'Administració té l'obligació de posar a disposició dels ciutadans i ciutadanes totes les notificacions i d'enviar un avís al ciutadà o ciutadana per comunicar-li que s'ha dipositat una notificació a la seva bústia electrònica de notificacions de la seu electrònica. Aquest avís es fa indistintament enviant un correu electrònic i/o un SMS a l'adreça electrònica o al número de dispositiu mòbil. Lògicament, si l'Administració no disposa d'aquestes dades o aquestes no són correctes, no pot enviar l'avís. No obstant això, aquest fet no inhabilita que la notificació que s'ha dipositat a la seu electrònica es consideri plenament vàlida. També hem de ser conscients que aquests avisos no constitueixen una notificació. Simplement ens informen que la notificació s'ha posat a disposició del ciutadà o ciutadana a l'espai privat de la seu electrònica. La responsabilitat de facilitar les dades correctament rau en la persona interessada, especialment si està obligada a relacionar-se amb l'Administració per mitjans electrònics i ho ha de fer mitjançant els formularis habilitats. Des del moment en què l'Administració posa a disposició del ciutadà o ciutadana la notificació i envia l'avís al nostre correu electrònic o telèfon mòbil, comença a comptar un termini de 10 dies naturals. 5 dies naturals en el cas de les notificacions en matèria de contractació pública. Durant aquest període de temps, la persona interessada pot accedir a la seva notificació. Què vol dir això? Que pot accedir-hi en el termini amb els efectes legals que se'n deriven. Si la persona interessada no accedeix a la notificació en el termini dels 10 dies de posada a disposició, a efectes administratius s'entén que la persona interessada ha rebutjat la notificació. Si no som un subjecte obligat, hi ha la possibilitat d'accedir a la notificació durant 90 dies. En cas que no s'hagi notificat en paper, quan s'accedeixi a la notificació electrònica, s'entén que aquesta s'ha practicat. Recordem que l'objecte de la notificació és que l'Administració ens informi d'un acte que ens afecta i poder iniciar les actuacions legals que estimem oportunes, com pot ser, per exemple, la interposició d'un recurs contra la decisió que l'Administració ens comunica.
En cas de rebre una notificació, tant en paper com en format electrònic, els efectes legals s'inicien amb la pràctica de la notificació, a la qual el ciutadà o la ciutadana accedeix en primer lloc, ja que amb la primera notificació a la qual accedim ja es compleix l'objecte de la notificació: informar-nos de l'acte administratiu que ens afecta. Si hem rebut un avís al nostre mòbil o un correu electrònic en què ens indiquen que tenim dipositada una notificació electrònica a la nostra bústia, veurem que també ens proporcionen una URL per accedir-hi directament. Clicant en aquest enllaç, se'ns obre una pantalla per tal que ens identifiquem i tot seguit ens recorda el termini per accedir a la notificació. Així mateix, convé esmentar que, tot i no haver rebut avís, sempre podem accedir a la nostra bústia de notificacions per comprovar si hi ha dipositada alguna notificació. Per accedir a una notificació prèviament, cal identificar-nos. Sempre podrem emprar el certificat digital, però no és un requisit indispensable. Cada notificació té configurat un mecanisme d'identificació per accedir-hi. De què depèn? Depèn del criteri que l'administració hagi definit per accedir-hi. Si la notificació, per exemple, conté dades personals, especialment protegides, probablement ens demanaran que ens identifiquem exclusivament amb un certificat digital. No obstant això, en la majoria de casos, la notificació és accessible emprant altres sistemes alternatius al certificat digital, com ara l'IDCAT mòbil. Vegem en detall tres opcions que tenim per accedir-hi. Amb l'accés amb contrasenya d'un sol ús, el sistema d'identificació ens enviarà una contrasenya numèrica a una adreça electrònica o a un mòbil, que hauran de ser els mateixos en els quals haguem rebut l'avís de la notificació. Per accedir amb l'IDCAT mòbil, cal que prèviament ens haguem donat d'alta en aquest sistema d'identificació. Hem de tenir present que el sistema d'identificació amb IDCAT mòbil sols està disponible per a persones físiques. Les empreses, per exemple, no poden fer ús d'aquest sistema. Finalment, sempre podem accedir a les nostres notificacions amb un certificat digital. Per fer-ho, cal emprar algun certificat digital de la llista de prestadors de serveis electrònics de confiança qualificats que s'accepten a tràmits Gencat. A més, cal que complim els requisits tècnics que es detallen a la seu electrònica. Un cop ens hem autenticat amb algun d'aquests sistemes, si som una persona física no obligada i se'ns ha enviat la notificació també en paper, el mateix sistema ens pregunta si volem rebre la resta de notificacions d'aquest tràmit exclusivament de manera electrònica. Recordem que, si no som subjectes obligats a relacionar-nos electrònicament amb l'administració, tenim el dret tant de relacionar-nos d'aquesta manera com de no fer-ho. Si estem d'acord amb el canvi de canal de comunicació de paper a electrònic, se'ns demanarà tot seguit una adreça electrònica o bé un número de mòbil als quals adreçar l'avís de posada a disposició de notificacions següents. Un cop autenticats i havent respost, si escau, la pregunta de canvi de canal, accedirem al contingut de la notificació i podrem ser notificats si estem dins del termini. A la pantalla podem veure les dades bàsiques de la notificació i descarregar-nos la documentació adjunta a la notificació. Per exemple, una resolució d'atorgament d'una subvenció. Entre les dades que visualitzem tenim la data de posada a disposició, la data de pràctica de la notificació, per accés o per rebuig automàtic si no s'ha practicat dins del termini, el número de registre, un camp de referència que ens pot ser útil per identificar la notificació a efectes administratius. Entre la documentació que ens podem descarregar, tenim el justificant electrònic amb les evidències de la notificació. Aquest document és important per saber en quin moment s'ha practicat la notificació. Si volem comprovar si tenim alguna altra notificació, sempre podem entrar a la nostra bústia de notificacions de la seu electrònica. Allà veurem en una safata d'entrada tot el que hem rebut i que el sistema encara no ha eliminat.
Si volem cercar notificacions específiques al marge esquerre de la pantalla, tenim tot un seguit de camps que ens permeten filtrar la cerca per estat de la notificació, no llegides, en termini o practicades, data de posada a disposició, entitat que ha emès la notificació, etiqueta, permet seleccionar segons la tipologia de tràmit, ajuts, multes, etc. Nivell d'accés a la notificació, alt, substancial o baix. Finalment, veiem que, quan accedim a la nostra bústia, a banda de les notificacions, també podem veure comunicacions. És el mateix? No, les comunicacions que podem veure quan seleccionem la pestanya de comunicacions no tenen els efectes jurídics de notificacions. L'administració ens pot enviar comunicacions a través d'aquesta bústia de comunicacions quan la normativa no l'obliga a notificar, però vol tenir constància de la data i l'hora en què la comunicació es posa a disposició de la persona interessada.